Esther, i ara actualment porto ja 8 anys aquí. Maria Rosa Romo. Aquí fa 3 cursos que treballo, però he treballat en molts llocs, en 20 anys en 27 escoles. Res a veure, vull dir, va haver-hi un temps que volia dedicar-me a ser, en sèrio, cantant i ballarina, perquè tenia dotes. El que passa que et fan estudiar, els pares en aquells temps no volen que estiguis molt en contacte amb aquests temes, no per res, no és una cosa de... Però sí que és veritat que em van fer estudiar el batxillerat i el COU, antigament. I després m'agrada molt el que era el disseny, però d'interiors. I he treballat de moltes coses fins que he arribat aquí. Però he treballat de moltes coses. Però del que a mi m'agrada realment, no. Mamá, dame más y que me pida. De petita, jo semblava molt tranquil·la, però la veritat és que tenia jocs d'arens. Solament m'agradava l'escalèstric, la pelota, la bici, el ping-pong, era tot això. Les nines no m'agradaven, eren molt avorrides per mi. Igual que un superhéroe de salvar al mundo. Va sortir l'oferta d'aquesta plaça d'una persona que jubilava. Jo vaig entrar aquí, jo em vaig apuntar i em van trucar a mi i des d'aleshores estic aquí. Estic com interina i ja porto 8 anys. Ojalá que empezara de cero y poderle decir que he pasado la vida sin saber que la espero, no, y sin que me pida. Mamá, dame más, sin que me pida. Si te vas. Un soci em va trucar i me van comentar 4 instituts. Jo les va dir que tots m'anaven bé perquè estaven a Barcelona. I un dia me van trucar al final del mes d'agost, me van dir l'han assignat a l'Institut del Cine. Ah, molt bé. Va ser així. Jo me vaig equivocar perquè pensava que era un institut que havia estat i vaig vindre a veure i dic, ui, aquí no he estat. És una aventura. Ui, fora de l'institut és bastant diferent. O sigui, a part que soc mare i tinc una filla, té 27 anys, però bueno. M'agrada molt anar de compres, m'agrada molt estar amb els meus amics, sempre em prenc per les tardes, sempre quedo amb el meu petit grup de persones diàries a prendre amb alguna cosa, i els caps de setmana intento desvincular-me totalment de la feina. Estar amb la meva filla o bé sortir amb els meus amics i també tinc una amiga que és la que sortim més fora, com aquest cap de setmana que vaig tenir 3 dies de festa i vam sortir fora. Me pregunta por qué el hombre inventó la guerra y en silencio preguntan de cosas más serias. Yo me pongo Vaig fora, ara, actualment, sí. Doncs el que faig és anar a caminades amb una amiga que l'Ajuntament organitza i dona pins de plata, de bronze i tal, però són unes caminades molt agradables. Després vaig al teatre, que també m'agrada molt, llegeixo i viatjo. He viatjat molt lluny perquè m'agrada molt. He viatjat a Vietnam, Camboya, Egipte, Marruecos, la República Dominicana, Guatemala també. Que hagués acabat els estudis, perquè em vaig quedar en COU, que és el curs d'orientació universitari, i en un principi tirava més per ser mestra de primària. I no vaig fer. Jo actualment, si tingués 21 anys o 20, jo disfrutaria més de la vida, aniria a més llocs, viatjaria, m'agrada llegir també, o sigui, seria molt diferent. Ui, doncs mira, des d'agafar els telèfons,
des d'obrir portes, resoldre problemes amb alumnes, també resoldre problemes amb profes, o sigui, portar tot el que és l'estructura de l'institut és el que fem la meva companya i jo. O sigui, toquem tots els pals, tots, tots. A part de les fotocopies, que és el més fàcil, és, a veure, tratar els professors, que cadascú és d'una manera diferent, crec que sabem molt bé. Després els alumnes també, van demanant consells, és una mica de psicologia, a vegades els pares o les mares que venen a vegades d'alguna manera que no agrada, tenim una mica de tot. És un món molt complicat perquè és la primera cara que veuen, que és la nostra. I penso que és un treball que moltes vegades no es valora. Els alumnes són alumnes, uns poden ser més bons, uns poden ser menys bons. Els pares, uns també poden ser més empàtics o menys empàtics, però jo des dels 19 anys ja estic sempre a la cara al públic i aleshores, clar, ho puc manegar d'una manera o ho puc manegar d'una altra, que a vegades jo també tinc els meus dies dolentíssims i passen moltíssimes coses, evidentment, però intento poder fer-ho el millor possible.